El dilluns de Festa Major és un dilluns molt gastronòmic, hem vist el cuiner de l'any i ara el que farem és tastar vins, no? Perquè el menjar una mica doncs, també s'ha de maridar amb vi i el que es fa també cada any o a la Festa Major és aquest tast de vins, en aquest cas aquí en un espai tan diguéssim, emblemàtic com és el pati de la Casa Alegre i tenim al costat, aquí al costat d'en Juli Orihuela que és el representant del grup de tast a la Terrassa del Vi, tastos que es fan a la Terrassa del Museu, efectivament, sí, correcte. I que organitza aquest esdeveniment una mica per veure quin és el, com s'afina no? el tast dels terrassencs pel que fa al vi no? I també doncs, per veure quins vins tindrem avui. Escolta'm, com anirà aquest concurs? Mira, aquest concurs aquest any el que hem fet és muntar un esquema una mica diferent. El que hem volgut donar-li és, ara que està tan de moda el tema dels concursos, doncs, un entorn de búsqueda del millor tastador de Terrassa. Uh-huh. Llavors presentarem tres vins blancs, tres espumosos i tres negres. Uh-huh. I el que més encerti, l'anyada, la varietat, fins i tot la marca, si s'atreveixen, uh-huh. doncs aquell tindrà un premi. O sigui, repartirem tres premis al final. Això és la part de tasca que farem. I a més, hi heu afegit en aquesta ocasió, aquest any, també una mica de menjar, no? Sí. Perquè la cosa passi millor. Sí, en aquest cas, la Terrassa del Museu, el restaurant que havíem comentat abans, ens ha proporcionat doncs, tres tapes, que també les presentarem perquè la gent doncs, al final del gust, al final del tast, doncs pugui fer-ho. El fem al final perquè no es barregi el gust de la tapa amb el tast del vi i sigui més net. I llavors Jumi Taller presentarà també un altre tast d'un postre. Déu-n'hi-do. Escolta'm, la gent cada vegada té el paladar més fi, no?, per l'hora de catar vins o no? Sí, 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 sí. La cultura s'està augmentant molt. Pensa que Terrassa, per exemple, és el puesto on més grup de tast n'hi ha. O sigui, de tot, exceptuant Barcelona, les ciutats més grosses, de tota la resta de ciutats, Terrassa és el lloc on més grups de tasts n'hi ha. Per tant, els terrassencs són bons catadors. Per acabar, Juli, en un dia com avui d'aquesta calor, quin vi ens recomanes? Un vi fresquet que passi bé, no? Un blanquet. Ara és l'època de blancs, és l'època de blancs. Tothom ens tirem ara cap a la cervesa perquè es vulguis que no és el que et demana el cos, però el blanc és una alternativa perfecta, un blanc fresquet, que t'entri bé, ben fresquet, i amb un punt d'acidesa perfecte i és un complement perfecte. Bé, doncs gràcies Juli, que vagi bé el tast i nosaltres anem a veure els vins. A vosaltres, gràcies. Bueno, este personaje que ha estado aquí hablando un rato, ha pasado de tiempo. Es Juli, ¿no? Parece que sepa de vino, pero no ni idea. Su especialidad es el Shiraz de la Ribera. De lo demás ya. Doncs ja està en marxa aquest tast de vins que organitza el Gremi Empresarial d'Hostaleria de Terrassa i Comarca. En aquest cas, com ha explicat l'organització, s'han de puntuar tres vins blancs, tres vins espumosos i tres vins negres. En aquest cas el tast ha començat per la dels vins blancs, s'han servit tres varietats de tres denominacions d'origen. Són la Conca de Barberà, Alella i Ullastrell, i els participants en aquest estat han d'encertar doncs, la varietat, la denominació d'origen, l'anyada, la marca i finalment puntuar aquell vi que més els agrada. Veurem quin és el nivell que hi ha per aquí en aquest tast de vins. Bona tarda, com us dieu? Mercè.
Montse. Seria. Bé, la Marcia i la Montse, que tenen aquí les tres varietats de vi blanc, sabeu per on va la cosa o no? Bueno, uns més que altres. Sí, bueno, alguns tenim clar, els altres tenim algun dubte. Som molt aficionades al vi, és una cosa que una afició que teniu, hi treballeu, no sé. No, no hi treballem, ens agrada. Ens agrada el món del vi. Afició, sí, sí, també. Ah, i sou de les que aneu a fer tastos, aneu als cellers, no sé. Bueno, sí, alguna vegada fem. Sí. Algun curset? No, autodidacta. Quins vins us agraden més? Allò, a nivell personal. A mi els que més m'agraden són els blancs. Bueno, com me caí bien, una pista. Bueno, n'hi ha molts, que m'agraden. Sí, jo també seria una miqueta blancs i rosats també. I aquests que tenim aquí, què? Bons? Bastant bons, sí. No cal. Sí. No cal, no. Ara que fa calor fresquet, no? Un vi fresquet blanc passa molt bé. Hombre, sí. Quan fa calor, l'ideal, contra més fresquet, millor. Escolta, i vosaltres, a l'hora de fer el tast, sou de les que escopiu a l'escopidera o més aviat tot cap avall? Bueno, normalment tot cap avall. Sí, tot cap avall, però jo sol veure poquet, eh? Vamos a dejar ahora... Si no... Bueno, compte que són nou vins, s'haurà d'anar mica al tanto, no? Sí, anirem amb prudència. Sí, sí, sí. Anirem en compte. Molt bé, gràcies i a disfrutar-ho. Gràcies. Acidez bastante equilibrada.